I la història del Barça no s'embruta. Com ja deveu imaginar, m'estic referint al atac més ferotge a la imatge i reputació del Futbol Club Barcelona. M'estic referint al cas Negreira. I la història del Barça no s'embruta. Aquesta campanya de desprestigi institucional sense precedents, doncs, entenc doncs, que no ho hem de permetre. I no ho hem de permetre entre tots, no ho hem de permetre. Nosaltres, per suposat, que estem en combat, estem en alerta permanent en aquesta qüestió. Mireu, per molt que busquin, que remenin, que especulin, que difamin, doncs no trobaran res, perquè no hem fet res del que se'ns acusa. Nosaltres ja saben vostès que ho vam explicar de manera transparent i clara, almenys durant el meu període de presidència. Aquí hi havia doncs, uns serveis tècnics arbitrals que es pagaven amb factures, amb transferències bancàries que quedaven registrades a la comptabilitat del club, que a més doncs, estaven auditades. I en aquest sentit, nosaltres, en el procediment judicial que entra dins de la normalitat democràtica, que hi hagi una causa d'aquest tipus, en el procediment judicial nosaltres estem ventilant la nostra hipòtesi amb proves. Després hi ha una altra hipòtesi que és la de doncs, el jutge, en aquest cas doncs, ja saben que va començar amb una inspecció tributària que va passar-ho del cas del senyor Negreira, ho van passar a la fiscalia ho va passar a un jutge d'instrucció de Barcelona. Ells doncs, pensen que aquests diners es va ser per pagar àrbitres, per pagar partits i treure un profit, però no ho proven. Aquí els fets s'han de provar i nosaltres estem provant que el que hi havia aquí és uns serveis tècnics arbitrals, perquè hem aportat més de 600 informes, 629, més de 42 vídeos d'aquests serveis arbitrals, corresponents a 3 anys, i penseu que aquest assessorament arbitral es va fer durant 18 anys, en aquest sentit, doncs, dir que uns ho estem provant, els altres no ho estan provant, perquè no ho poden provar, perquè ja els dic que doncs, no hi ha res del que se'ns acusa. Però bé, però aquest cas Negreira, el que sí que estarem tots d'acord és que ha estat aprofitat per alguns que el que pretenen doncs, és perjudicar el Barça, perjudicar la reputació del Barça. Clar, dius, qui són aquests? Uns que no els agrada que el Barça sigui més que un club? No tinc cap dubte, segurament sí que n'hi ha d'aquests. Però mireu, quan vas molt, sobretot en el món de l'esport, has d'anar molt a Madrid a veure els estaments, quan per feina has tingut que anar per Madrid, te n'adones que doncs, hi ha un madridisme sociològic empaltat a tots i cadascun dels centres de poder de la capital, que és molt evident. Ja bé sigui el poder polític, ja bé sigui el poder financer, el poder mediàtic i el poder esportiu també. Mirin vostès qui dirigeixen tots els organismes de poder, no només del futbol, de tots els esports. Ja ha empaltat aquest madridisme sociològic. A veure, jo a la primera etapa ja vam doncs, competir contra aquest madridisme sociològic i vaja, el vam guanyar. El vam guanyar, vam tenir la sort de viure una etapa gloriosa de la història del Barça. Una etapa gloriosa en la que el Barça guanyava, en la que el Barça doncs, érem reconeguts perquè els títols que guanyàvem, les copes que guanyàvem, reconeguts per com jugàvem, també jo diria fins i tot a vegades admirats de com jugàvem, i també doncs, se'ns tenia una estimació que encara continua, perquè hi ha milions i milions de persones que estimen el Barça. Bé, aquest madridisme sociològic està empaltat als estaments esportius. Home, no ho va passar bé, no ho va passar bé quan el Barça doncs, estava vivint un moment esplendorós de la nostra història. I imagineu-vos com se senten quan veuen que passa uns anys, que ja ens tenien doncs, d'alguna manera amorteïts, passen uns anys i hi ha un nou Barça, que ara veuen que cada vegada va millor, per això ens ataquen, i a sobre veuen que el president que estava doncs, en aquell moment, d'aquella etapa gloriosa de la història del Barça, que doncs, els va fer patir, que els va fer que doncs, no guanyessin, al revés, guanyava el Barça. Doncs home, veu que el president és el mateix ara.
que el entrenador es el Xavi Hernández, que era doncs, el migcampista que estaba considerado. Aquest Madrid más sociològic que ara veu que, escolta, que caram, aquests resulta que el futbol base torna a treure uns jugadors que doncs, els assimilen a grans jugadors de la nostra història. Home, surt un Araujo, un Balde, surt un Gavi, un Pedri, un Fermín, un Lamín. Clar, fan paral·lelismes. A més, al madridisme sociològic no li interessa al madridisme sociològic que es parli del seu poder, que està empaltat a tots els àmbits. I aquí, doncs home, jo crec que és evident que són els promotors d'aquesta trama que s'ha perpetrat per tal de desestabilitzar-nos, controlar-nos, i alguns, jo diria que també, doncs, amb la intenció d'apropiar-se del club, i si de passada doncs, destrueixen un dels tres diferencials més potents de Catalunya, d'allà els va bé. Aquest procediment judicial el guanyarem. El Barça, més d'hora que tard, sortirà absolt, perquè ja els dic doncs, que no hem fet res del que ens acusa i estem provant doncs, aquests serveis. I això acabarà, insisteixo, més d'hora que tard, amb una sentència que absoldrà el Futbol Club Barcelona. I referent als temors del madridisme sociològic, tinc males notícies per ells perquè repetirem el millor Barça de la història. Que ho tinguin clar.